Més de 70 anys després de la seva redacció, publiquem per primera vegada la crònica diària de la Generalitat de Catalunya durant la Guerra Civil, que és el relat que va fer el govern de la Generalitat de tot allò que succeïa al nostre país des de que esclata la guerra fins al febrer del 1938. És a dir, que el text que ara el lector podrà llegir comença el 18 de juliol de 1936 i va narrant dia a dia els principals fets i successos de la guerra. És una edició d'Edicions Dau que ha comptat amb la col·laboració de l'Arxiu Tarradellas i que estem segurs que permetrà als lectors fer-se un judici propi, sense intermediaris, sobre allò que va fer el seu govern i sobre allò que va significar la Guerra Civil. El 1939, Josep Tarradellas va salvaguardar de la destrucció els textos que ara publiquem i va endur-se'ls a la seva residència de França. Durant l'ocupació nazi d'aquell país, la Gestapo escorcollà 3 cops la casa, però afortunadament el pare del president havia enterrat els documents sota el jardí, en bidons de benzina, i aquests foren novament salvats. Josep Tarradellas va conservar-los durant el llarg exili per finalment fer-ne donació al monestir de Poblet. En aquest volum, el lector hi trobarà els moments clau de l'inici del conflicte, vistos pels seus protagonistes i en primer pla. Com Catalunya va aixafar l'alçament facciós, la marxa dels milicians cap al front d'Aragó, el període de domini del Comitè de Milícies Antifeixistes i l'organització de la indústria de guerra i el racionament. Episodis fruit d'homes com el president Lluís Companys, Josep Tarradellas, Andreu Nin, Bonaventura Durruti o Joan Comorera, tots ells presents a la crònica. Un escrit d'alt valor històric per a comprendre més a fons fets essencials del nostre país.